el próximo agosto viviremos un evento astronómico extraordinario y que Cataluña será de los pocos lugares del mundo donde verlo en su totalidad. Arrenca el compte enrere per un dels fenòmens astronòmics més espectaculars. Serà el 12 d'agost de l'any vinent, de l'any 2026, l'eclipsi solar total. Durante unos minutos el cielo en Cataluña se oscurecerá. Será todo un espectáculo natural. A Catalunya tindrem una visibilitat privilegiada. Al sud de Catalunya, les Terres de l'Ebre, serà un dels millors llocs del món per observar aquest fenomen. Aquest esdeveniment ens permetrà impulsar la recerca i la divulgació científica a casa nostra. Escoles, universitats i entitats de divulgació aproparan la ciència a la ciutadania amb tallers i activitats arreu del territori. Treballem per garantir una experiència enriquidora, coordinada i segura per tothom. El 12 de agosto viviremos una experiencia única y Cataluña será un escenario inmejorable para disfrutar. Será un momento irrepetible. ¿Te apuntas? Comienza la cuenta atrás.